Efectivament, la vida és quelcom més que viure. Benvingut. Ens alegra compartir aquest temps amb tu i que tu vulguis compartir-lo amb nosaltres. Quantes vegades ens sembla que una cosa és d'una manera i al final resulta ser d'una altra? Posem un exemple amb un joc filosòfic. Els estudiosos de la filosofia coneixen aquest joc com un silogisme. A casa tenim un gat que cada dia em saludava a l'aixecar-me. Però els anys van passar, el gat va envellir, un dia es va morir i va desaparèixer de la vida diària. També tenia un veí que em saludava cada matí quan anava a l'escola. Van passar els anys, el veí va envellir, va arribar un dia en què es va morir i va desaparèixer de la vida diària. Em vaig posar a pensar sobre això i vaig arribar a aquesta conclusió. Si el meu gat em saludava cada matí, va morir i va desaparèixer de la vida diària, i el meu veí em saludava cada matí, va morir i va desaparèixer de la vida diària, el meu veí és un gat. A ningú se'ns escapa que el meu veí no pot ser un gat. Evidentment, aquesta conclusió és falsa. I ho és perquè està basada en una proposició falsa i un silogisme incorrecte. Els filòsofs ens diuen que una proposició és la idea base presa per un raonament. Un silogisme és un argument compost per tres proposicions. D'elles, la última és la que es dedueix sempre de les anteriors. Ens diu un anunci: necessita diners, no es preocupi, li donem, avui mateix, tan sols ha de signar. Gaudeixi de vacances, reformi el seu habitatge, compri un cotxe, faci realitat els seus somnis. Quin és el problema d'aquestes afirmacions? És cert que ens donen els diners i que podem fer realitat els nostres somnis, però no esmenten les premisses que aquests diners cal tornar-los amb alts interessos. I si les inclouen, és amb una lletra que quasi no es pot ni llegir, en un lloc difícil de veure. La pregunta és: si ens resulta dificultós adquirir el cotxe perquè els nostres ingressos econòmics no donen per això, com anem a poder tornar el préstec amb els seus interessos? Vivim en una societat que intenta donar-nos gat per lliure mitjançant publicitat, pressions socials o ambientals, i pretén que tinguem més, millor i contínuament. Avui ens acompanya un bon amic, Joan Duc. Benvingut. Hola. Joan. Com estàs, Jordi? Ell és un expert en càlcul matemàtic. És professor en el Col·legi d'Adventista de Sagunt actualment i s'enfronta amb els nois tots els dies per mostrar-los com són les matemàtiques i la vida. Li ha demanat que vingués perquè el seu coneixement del càlcul ens resultarà útil per l'exemple que ens ajudarà a entendre el tema d'avui. A qualsevol nen que se li pregunti si vol un carmelo o dos carmels, sens dubte ens dirà que dos. No és el mateix tenir un carmel que tenir-ne dos. Però és tant així? Un dels descobriments curiosos és adonar-nos que podem manipular la nostra comprensió i ser enganyats. Si us plau, Joan, enganya'ns matemàticament. Bé, anem a intentar-ho. Anem a fer una demostració fàcil en la que puguem entendre que un pot ser igual a dos. Imagineu-vos que A igual a B, una igualtat fàcil d'entendre. Si jo multiplico amb dos membres d'aquesta igualtat pel mateix número, la igualtat no varia, com tu ben saps. Multiplico A per B, que és igual a B al quadrat. De moment no hi ha cap pega. Si ara jo resto una mateixa quantitat als dos costats, queda igual. La igualtat no varia. Per exemple, anem a restar-li A per B menys A al quadrat. Això ens quedaria B al quadrat menys A al quadrat. És una expressió fàcil d'entendre. Aquí, en aquest cas, podem treure factor comú. Factor comú vol dir que amb dos costats està la mateixa lletra. Aquí està l'A i aquí està l'A al quadrat, que està dues vegades. Llavors, podríem deixar-ho A és igual a B menys A. Vale? És a dir, que jo multiplico A per B, em queda AB, i si multiplico A per A, em queda A al quadrat. Efectivament. És molt fàcil. Aquí hi ha una expressió matemàtica que els ensenyem moltes vegades als nois. Una diferència de dos quadrats. Això és una expressió, no és molt complicada, però bé, quedaria d'aquesta manera. B menys A
i aquí B més A. Si ho multiplicàrem i hem de multiplicar B per la B i la B per la A, la menys A per B i menys A per A, veríem que se podia simplificar i quedaria la mateixa B al quadrat menys al quadrat. Efectivament. Una expressió fàcil. I a més, fàcil d'entendre. Sí, no és molt complicat. Tots els nois, de vegades, s'hi costa una mica, però bé. En aquest cas tenim aquí dues igualtats, dos termes que són iguals, B menys A i B menys A. Efectivament. Molt bé, doncs així podem simplificar-ho. Ho podem simplificar. Llavors ja ens quedaria que A és igual a B més A. Estàs d'acord? D'acord. Bé. Fins ara la cosa està clara. A és igual que B. Efectivament. Llavors anem a suposar que la A li donem el valor 1. A li donem el valor 1. Per tant, quedaria 1 és igual, la A és igual a 1, B, com hem dit, A i B són iguals. A 1 més 1. Quedaria 1 més 1. Per tant, ens queda en igualtat 1 és igual a 2. Què és el que volíem demostrar? Uaf, ens has deixat parats. I, a més, de pedra. Un que no és expert en càlcul matemàtic, m'ho crec, però, aviam, no és el mateix tenir un caramel que tenir dos caramels. A veure, Joan, ajuda'ns. Ajuda'm perquè això no em quadra amb això altre. Bé, la veritat és que totes les passes que hem correctes, menys un. Sempre hi ha alguna truquet. Si tens una expressió d'aquest tipus i li poses B menys A, com hem dit que A i B són iguals, clar, el B menys A seria igual a 0. A 0. Si tu tens una expressió, posem 7 per 0 és igual a 8 per 0, no podem tractar de tatxar perquè llavors quedaria 7 és igual a 8. Efectivament. Així que quan tinguem una expressió matemàtica on els termes sigui igual a 0, no podem simplificar-ho. Bé, no ha sigut tan difícil d'explicar-ho. Per tant, això seria 7 per 0 és 0 i 8 per 0 és 0. És 0. Per tant, no podem dir que 7 sigui igual a 8. Efectivament. Perquè aquí cometríem un error matemàtic, val? Però, si em permets, si disposem d'una mica més de temps... Una mica. Endavant. Ja que tenim aquí, endavant. Tenim una demostració una mica més complicada. Però anem a intentar-ho. Vaig a esborrar això. Anem a presentar una igualtat. També. Suposem que una cosa fàcil. A al quadrat és igual a A al quadrat. Això és fàcil d'entendre. Fàcil. Si sumem i restem cadascun de les mateixes quantitats, la igualtat no varia. Posem A al quadrat menys 2A més 1. I aquí ho escric al revés. Poso 1 menys 2A més A al quadrat i si et fixes, els mateixos. Sí, segueixen igual. Menys 2A, menys 2A més 1, més 1 i A al quadrat. És el mateix. Però això és una expressió matemàtica que es pot resumir d'aquesta manera. Puc posar A menys al quadrat és igual a 1 menys A al quadrat. Aquesta expressió, d'acord? Tenim una expressió d'aquesta manera. Com estem les dues elevades al quadrat, podem treure l'arrel quadrada amb dos costats. I queda igual. Queda igual. Em queda A menys 1 és igual a 1 menys A. Si A, per exemple, i dones el valor 4, per exemple, 4, em quedaria 4 menys 1, això seria 3 en aquesta expressió, i l'altre cantó, a l'altre cantó hi hauria 1 menys A, que seria 1 menys 4, que quedaria menys 3. Per tant, podríem demostrar que 3 és igual a menys 3. Uf, ens has deixat sorpresos. Quasi ens havíem cregut que dos caramelos eren igual a un. I ara ens quedem amb la sorpresa o interrogant de si 3 és igual a menys 3. Si voleu saber la resposta, escrigui'ns i els hi donarem. Però, efectivament, no tota la vida aparenta ser com és. Gràcies, Joan, per la teva col·laboració. Molt bé, gràcies, Jordi. Fins un altre dia. Fins un altre dia. Sembla que l'ignorar la realitat, instal·lar-nos en el que és fictici, ha de ser el normal. Però, amic,
tota la nostra vida depèn de la referència que prenguem. La moda, els estils generacionals, la cultura urbana són una bona referència. La publicitat i les promeses d'aconseguir els nostres desitjos són una bona referència. On trobar una referència fiable? A la Bíblia, el rei David, en un dels seus salms, va afirmar pel que fa a Déu: «Mes tu, Senyor, romandràs per sempre, i la teva memòria de generació en generació». I l'apòstol Pau els confirma als creients hebreus: «Jesucrist és el mateix, ahir i avui i pels segles». Sí, amic, pot ser que un ens assembli igual a dos. Pot ser que tres ens assembli igual a menys tres. O pot ser que confonguem el nostre veí amb un gat. O que per nada bé ens pensem que són peixos. Però no prenguem premisses falses o sil·logismes incorrectes. Prenguem una referència fiable, inamovible, sòlida, com una roca. Només així tindrem una guia segura. Fem de Déu la nostra referència. Ell pot guiar-nos amb seguretat al llarg de la nostra vida, perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho a quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Descobriràs el Déu que pot guiar-te amb seguretat al llarg de la teva vida. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.